Bueno, és un moment emotiu, intentar doncs, buscar on va passar els seus últims moments, doncs la veritat que bueno, intentes fer una idea també del que van patir per aquestes muntanyes, perquè realment les condicions doncs, són adverses i sobretot doncs, intentes imaginar tota la gent, els milers de persones que van anar per aquí i van passar aquests dies de, doncs, amb patiment i intentant salvar la vida. Ojalà no fos aquest lloc el que amb ell va passar els últims moments, però bueno, tampoc ben no ho sabem. Bueno, amb el marc de la meva família, és evident que hi ha un antecedent. La búsqueda del meu besavi doncs, a casa se'n parlava poc. Jo quan era doncs, adolescent, i als dinars familiars, a casa de la padrina, sempre sortia el tema, perquè havia una fotografia doncs, a una estanteria, a una prestatgeria, i sempre doncs, preguntaves qui és aquest, no? I quan parlaves doncs, del padrí Jaume, el meu besavi, doncs sempre hi havia una mica de silenci, s'explicava doncs, que havia lluitat doncs, al front de l'Ebre, que havia estat entre pàndols i cavalls i que havia mort al conflicte. Ell jugava a futbol i portava el maletí. Aquí al poble, amb sí, quan feien cine ell feia de porter, anava tot arreu. Era això me'l diuen la gent, eh? El pare ja el van portar a Files. Cap a on el van portar? Al Parc Samà. Aquí a Tarragona, Cambrils. A Montbrió, prop de Montbrió. Que... No el vaig veure més. Ens van dir doncs, que el pare estava des d'una cova, hi havia un combat gros, i ell tenia por, i va dir, no surtos, Jaume, no surtos, que et mataran. Diu, aquí dins mos mataran. A la mateixa cova hi ha un xicot aquí baix de Vinebre, un home. Diu, Joaquín, que és el que es va casar la padrina? Sí. Pepeta ja es pot casar. Que Jaume? Que va morir al meu costat. Va morir al meu costat cridant fill, filla i dona. Que cabrons. Això és molt gros. Bueno, és intentar recuperar la història de família. Ho faig per la meva padrina, perquè ella doncs, va néixer sense pare, perquè tot el seu patiment doncs, que es transformi en justícia. Per mi, la meva història és igual que la de milers de persones a Catalunya i a tot el món, que intenten doncs, tancar les ferides després de tants anys. Penso que és un acte de justícia, un acte de reparació cap a les persones, i en el meu cas, a la meva família, doncs, bueno, no, continuar lluitant perquè fins que no el trobem, sabem que és difícil, però fins que no el trobem no pararem. Creiem doncs, que és l'inici d'un llarg camí de la meva família i de les moltes famílies que tenim a Catalunya i a Espanya, a tot el món, per intentar doncs, recuperar els seus drets que van perdre doncs, amb aquesta guerra civil.